Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. I ho dèiem a l'inici, avui ens acompanya en Domingo Catalán, un dels runners emblemàtics de casa nostra, un expert en el córrer, en maratons i en ultramaratons, i fins fa poc regentava la botiga de deportes atletes Domingo Catalán. Domingo, bon vespre. Hola, bona tarda. Comencem pels principis. D'on li ve la passió pel córrer? Bueno, jo com era pastor d'ovelles, sent un nano allà al meu poble, Òscar, que es diu Novales, al meu poble, al costat d'Òscar Ciutat. Vaig tenir que fer de pastor encarregat pel meu pare perquè no hi havia peles per contractar un pastor com Déu mana, no? I llavors jo vaig començar amb 8 anys i mig, més o menys, no? Amb les ovelles, i com que el gos no em feia cas, jo sempre explico aquesta anècdota, que l'atletisme em va començar allà, no? Si el gos no et fa cas i has de donar-li la volta al ramat, has d'anar tu corrent darrere d'elles. Com que allí vaig començar l'atletisme, jo feia de pastor i de gos. Un món llunyà dels carrers d'aquí de Barcelona. Més o menys podríem agafar com a data de l'inici de vostè com a corredor més ja en pràctica esportiva el 1964, és a dir, són ja 53 anys com a corredor. Tens algun record de les primeres experiències, més enllà d'aquesta anècdota amb les ovelles, primeres experiències ja com a corredor esportista? Moltíssimes anècdotes, moltes vivències. De fet, a mi em va canviar la vida totalment des que va començar a córrer, degut a que, clar, jo estudiava, treballava i no feia res en concret per divertir-me, i per casualitat em va recomanar anar al Barça a fer uns cursets d'atletisme i se'n van quedar allà, i això era el setembre de l'any 64. I ja vaig començar la Jambuen, que era al cap d'un parell de mesos, que sortíem des de la plaça, des de la Diagonal amb Passeig de Gràcia. Llavors fins a l'Arc del Triomf, i s'arribava per sota de l'Arc del Triomf. Va ser apoteòsic perquè vaig fer un bon lloc. En realitat vaig acabar tercer o quart, però ja havien fet trampa els del davant, ja no eren realment debutants com ho era jo, i va ser una experiència amarga però bona, perquè vaig quedar entre els primers, i des d'allí fins ara ja no he parat. Vas debutar amb la Jambuen. Més enllà d'aquest debut, ja fa un temps, quines són les teves grans fites que consideres com a runner? Vaig quedar diverses vegades campió de Catalunya de diferents proves, amb 1.500 obstacles, 1.500 llisos, cross, com juvenil i júnior. Llavors, com a sènior, també vaig guanyar algun campionat en pista, com eren els 3.000 metres obstacles, i ja vaig començar a fer curses ja més llargues de 10.000, cross i por ahí, en sènior. El que passa que jo realment no era un atleta bo de molta classe, jo era un atleta no del montón, però quasi. El que passa que al ser aragonès tenim un extra que és la tossuderia, i que dius, jo m'he encaparrat amb que haig d'entrenar molt, i és el que feia. Entrenar molt i d'aquesta forma lluitar contra la manca de classe que tinc, no? Dins d'aquesta trajectòria, dues fites importants en les teves assoliments com a corredor. La primera, el 1980, a Barcelona, la marató de la ciutat comtal. Vas quedar segon, una espina clavada com a runner? Sí, però perquè vaig fallar una mica, no arriscar una mica més del que havia arriscat. Jo sempre he estat un atleta cerebral, no era un boig, no sortia ràpid, jo sortia en el ritme que havia que aguantar tota la cursa, però és que a vegades has d'arriscar una mica, i si no surt, no surt. Però és que jo era la primera cursa que es feia a Barcelona, jo preferia quedar segon que no tenir que abandonar per
per no ser un estratega, no? Et va faltar un punt d'atreviment potser al final d'esgarrapar... Atreviment i classe, perquè l'altre em va treure 2 minuts, no sé què, o minut i mig, no sé quan, però vaja. Jo ja estic content, perquè a més tenia de millor marcar 2 hores 26 en aquell moment i vaig baixar a 2 hores 21. 5 minuts de rebaixa, és un molt bon registre. Per mi era... I va ser molt maco, molt emotiu, i la primera cursa que realment guardo un gran record. Una medalla de plata que sempre estava més que bé. Més endavant, el 1987, a Bèlgica, campionat del món, i va quedar primer i aconseguir el rècord del món amb 6 hores, 15 minuts i 15 segons corrent, que es fa difícil d'imaginar que una persona pugui córrer durant 6 hores seguides. En 6 hores i 15 minuts representa que és un ritme de 3 minuts i 47 segons, por ahí, o 45, 6, no sé. I aquest ritme durant 100 quilòmetres es fa una mica passat, Imagina. Jo estava molt ben preparat i, bueno, afortunadament pues, vaig guanyar el títol i va ser molt maco. Què recorda d'aquest triomf a Bèlgica? Bueno, jo ja ho tenia bastant estudiat, aquest plan, i, com et dic, jo sempre he entrenat molt per suplir la manca de classe, no? El que passa que aquest dia sí que vaig arriscar una mica perquè era aquell dia que has de ser una mica valent i sortir-te del teu paper d'anar sempre amb por, no? Llavors vaig dir, bueno, si tu ets un xulo, avui s'han de posar sobre la taula i farem un ritme que marquin els bons i jo allí amb ells. I així ho vaig fer, amb la sort de que van cascar més ells que jo. Un cop de puny sobre la taula per imposar-se en aquest campionat del món de Bèlgica al 1987. Domingo, ara ho comentava. Què diries que és més important o més difícil? L'aspecte mental o l'aspecte físic a l'hora d'afrontar curses i competicions d'aquestes característiques? Jo diria que és un 50%, perquè si no t'acompanya el cervell ja pots tenir físic, i si tens cervell però no tens cames, com em passa a mi ara, degut a l'edat, potser també una mica, no? La culpa és del DNI, però vaja, jo diria que tot és molt important, no creus? Com es pot treballar cada cosa? Evidentment, doncs, hi ha d'haver una mica de cada ingredient per poder aconseguir bons resultats. Com es treballa tant el físic com l'aspecte psicològic a l'hora d'afrontar una cursa de 100 quilòmetres a 42 com si fos una marató? Home, jo, com que soc aragonès, ja tinc una mica guanyat amb aquest aspecte. S'ha d'entrenar molt, i si tens temps, entrenar més. I ja està. Ben planificat, no passar-se d'entreno, no passar-se dels ritmes que no has de portar en una cursa i sobretot el dia de la cursa, doncs, no pifiar-la. Ser un estratega, saber aguantar el que sigui el ritme adequat per, si pots intentar guanyar, doncs, quan arribi el moment de decidir-te que no fallis. Això sempre és important, doncs, mantenir una mica la balança entre psicologia i físic. Quan va parar vostè de córrer i va abandonar el món del running? Jo no l'he abandonat. El que he tingut molts problemes físics i no puc córrer com m'agradaria. Però continua corrent. Dit això, jo vaig a córrer cada dia i avui no he pogut perquè aquest matí tenia molta feina a l'hort allà al pueblo i m'he tingut que plantar enciams i cols i bledes i coses, i fins ara, fins fa una estona que acabo d'arribar. També val a dir que plantar... I us diré una cosa pel Sant 3 Ràdio, que m'hauria estat molt fàcil de trucar-te, Martí, senyor Martí, no puc venir perquè és que estic al poble i no em va haver de baixar, no? Era més important venir aquí amb vosaltres que el que pugui fer d'això. Total, aniré demà a la tarda una altra vegada i ja continuaré la feina que tingui de fer. Des d'aquí li agraïm evidentment que hagi acceptat la nostra invitació a seure als nostres estudis, i també li anava a dir que el fet de plantar verdures també és una mica exercici físic,
El camp també et dona una mica de físic i es podria assimilar una mica al córrer. Bueno, i després tens el teu fruit, no tens un trofeu de guanyador ni res, però quan agafes uns bons tomàquets, unes bones bledes, en fi, que tu menges, saps que és sa i és bo i és natural, que tu has criat tu, hosti, això és molt, També té un valor importantíssim molt important. La collita el menjar és molt pròpia. important, Això mateix. Vostè continua corrent, però continua competint també en curses periòdiques? Vaig a fer alguna cursa que organitzen amics per compromís i perquè m'agrada, naturalment. Però per dir-te alguna cosa, ara estic fent en els 10 quilòmetres quasi una hora. Vaig córrer a Vilafranca, que és un poble que m'agrada molt, fa 15 dies i vaig fer 53 minuts al 10.000. I al barri de Sant Antoni, la setmana abans, també. Vaig fer 53 minuts. Vull dir que... No està pas malament 10 quilòmetres amb 53 minuts. Per un vell de 68 anys ja està bé. Jo fa 3 o 4 anys em feia 50 i era tot un jove. Imagini's que no està pas mal encaminat amb 60 i tants anys fer 53 minuts. És una molt bona gesta com a... Amb els sonolls que tinc, també, perquè estic molt cascat, jo. Això també és important. Com vol que el recordi el món del running? Dona com un matxaca. Un tio que seria bo dolent o mig bo, mig dolent, però que ho va deixar tot a l'asfalt. I va posar el cor i les ganes i la salut moltes vegades, Una persona entregada al córrer. Vostè va començar, ho dèiem al principi, el 1964, a mitjans del segle passat, a córrer en un moment en què córrer era poc freqüent entre la població d'aquest país. Bueno, a banda de que estava mal vist o la gent et deia un dos i coses així. O, per exemple, al meu poble, que em vaig posar a entrenar un dia, quan ja estava entrenant al Barça, se m'acudeix de córrer pel poble, sortir des de casa meva amb pantaló curt i tal, em va veure la Guàrdia Civil i em volien fer tornar a casa perquè em posés un pantaló llarg. Però, pantalón largo, ¿por qué? Porque no se puede correr así. Vale, hombre, estoy corriendo en Barcelona y aquí no se va a poder. Vale. Me'n vaig anar pel darrere i que no em veien, no provocar-lo, però òbviament no li vaig fer ni punyetero cas. A seguir corrent, clar que sí, malgrat els impediments. Com diries que ha canviat la pràctica del córrer des de quan vostè va començar i ara, avui dia, que això és una moda, un boom al qual tothom s'hi dedica? Van haver dos booms. Un als anys 77, que van començar per córrer una selecció catalana, com a país independent anàvem, Cuidado, que jo vaig tenir alguns problemes amb el Barça perquè havien allí directius que no estaven gens ni mica d'acord en què corressin com a país. I van fer tercers per països. Cosa que ara, per cert, ens ho han tret. Ara li posen Califòrnia, perquè un país que sigui CA no n'hi ha. Llavors, ens han tatxat i ara el tercer per països a la Marató de Nova York és Califòrnia. No sé. I llavors, com et dic, després del primer boom dels anys 70, n'ha vingut ara un altre que és més bèstia encara. Han passat de ser, potser 3.000 a una marató a ser 20.000 a Barcelona. Dintre d'uns dies es farà la marató, no? Correcte. Doncs escolta, hi ha 20.000 inscrits. I aquest boom, jo com que l'he viscut des del naixement fins ara, i aquí no para, l'únic que ara ja s'està abusant una mica dels preus de les curses, el material també surt una mica car si és més sofisticat. Quan nosaltres ho fèiem, jo portava la roba que em donava el Barça i que no era gaire, i unes sabatilles que, per cert, es fan ben a prop d'aquí de casa vostra, de Sants 3 Ràdio, que és el carrer Gallarre, en Mates. Doncs amb aquesta, unes Mates, l'any 80 vaig fer la meva millor marca de marató fins a les hores, no?
Per tant, no cal tecnificar tant potser l'esport com estem acostumats actualment, sinó que amb 4 coses que podem utilitzar per córrer o per jugar a qualsevol esport. En els problemes econòmics que tenim la majoria de sers humans, clar, una samarreta i un pantaló no són gaire cars, però unes sabatilles, si les vols una mica bones, ja piquen. I si un xandall, però és que ja no és això. Ara el corredor, que ho fa per salut, ho fa per maco, vull dir, que si unes mitges compressores, que és un GPS, que és uns cascos, que són autèntics figures com van vestits. Jo em faig creure quan vaig començar i com van ara, jo segueixo igual, però aquestes modes per mi no estan. La seva relació amb el running té 2 facetes, una aquesta com a competidor al món del córrer, d'altra banda el 1984 va obrir la botiga a la carretera de la Bordeta, la Deportes Atletas Domingo Catalán. Per què va fundar una botiga d'atletisme? Perquè jo volia establir-me com a independent, no? No m'agrada que em manin i vaig decidir de muntar la botiga. Com ha anat la gestió d'aquesta botiga, la fundació, el procés de dur a terme i de controlar, diguéssim, aquest establiment? Molt bé fins ara. Bueno, lo dicho abans del material, a mi ja m'anava bé que es posessin roba bona, bon calçat i bons xandalls. Òbviament, si tinc una botiga d'això no puc anar en contra. Però sempre aconsellant que l'important és que vagis a entrenar, no que portis un material sofisticat. De cap manera. Llavors, m'ha anat molt bé fins ara, que amb aquesta crisi que tothom es queixa és que és una crisi real. I bueno, ara la cosa està molt fumuda i que he aguantat pels pèls. I he tingut de tancar. Llavors vostè, quan estava a la botiga oberta, exercia tant com a venedor com a aconsellador, potser donant consell als runners que venien a informar-se i a demanar una mica l'opinió de vostè com a expert en aquest món. De fet, jo he durat 33 anys perquè em vaig volcar amb la gent en aconsellar-los lo bo i barato, no aconsellar-li les sabatilles més cares o més sofisticades, no? I pel que deia, la botiga ha tancat per culpa de la crisi, per culpa de l'economia. Un projecte com el seu ha hagut de tancar les portes i baixar la persiana. Però us diré que tinc una notícia molt maca per mi. Home, doncs endavant. Que és que un amic meu, que va ser un gran maratonià, ara no corre per moltíssimes lesions que ha tingut. Es diu José Ríos, que té 2 hores 7 minuts al marató i 27 minuts al 10.000. Aquest home s'ha enamorat de la meva botiga, posarà la botiga que es dirà Rio Running i també posarà d'alguna forma Domingo Catalán per sota, O sigui que em fa una mica d'homenatge. I el més important és que a més agafarà a la meva filla de dependenta, vull dir que miel sobre hojuelas. Notícia bomba aquí a Sants Ràdio. La botiga de Domingo Catalán, que tancava fa uns dies, segueix oberta de la mà d'aquest altre atleta que s'hi implica. Per tant, no mor aquesta flama de l'atletisme a la carretera de la Bordeta. Ho celebrem profundament des d'aquí, des del programa. Doncs jo també, la veritat. Més que per mi, per la meva filla, I pel món de running, que no perd un emblema com és aquesta botiga d'atletisme. Vostè, sense la botiga, tot i que aquesta continuï en marxa, vostè ja no serà el responsable de l'establiment, se sent buit, li falta alguna cosa per sentir-se complet? Tenint a la meva filla treballant a una botiga com aquesta, que com bé dius és una continuïtat del mateix plan, jo estic més content que no pas si estigués treballant, entre altres coses perquè ja em puc dedicar a l'hort a base de bé. Per tant, Domingo Catalán, que s'implicarà a partir d'ara amb el comerç de proximitat a l'hort del seu poble. D'altra banda, Domingo està molt relacionat amb aquesta botiga, el Domingo Catalán Fondistes Club, que es va fundar el 1990. Com va anar tot plegat? Això va anar a partir de que vaig anar a participar en una cursa de 100 quilòmetres a Sud-àfrica, en un moment que estava prohibit córrer a Sud-àfrica pel sistema polític que imperava llavors, que era amb l'apartheid,
i que tothom li feia boicot en aquell país, no? Obligat per la IAF en el nostre cas, i a mi, com era en aquell any era l'actual campió del món de 100 quilòmetres, em van fer un contracte per anar a córrer. Em van advertir que podrien haver problemes perquè hi havia un boicot generalitzat de tot el món per no córrer a Sud-àfrica per culpa de l'apartheid. Jo li vaig preguntar si era racista la cursa, va dir que no. Correria amb xinos, blancs, negres i de tots els colors. I llavors jo, com em pagaven unes peles i a més faria un viatge que realment va ser molt maco i fer safaris fotogràfics durant 15 dies, escolta, jo no m'ho vaig pensar 2 minuts i com considero que per anar a córrer no faig mal a ningú, doncs no m'ho vaig pensar i vaig anar. Després em volien castigar amb 2 anys, que no ho van aconseguir perquè em vaig buscar un bon advocat i em van tenir que retallar la sanció per nassos, no? I llavors m'havies dit que d'alguna forma com va començar allò del club. Doncs el club va començar que a partir de que la Federació Espanyola d'Atletisme em volia sancionar per 2 anys per haver participat a Sud-àfrica, doncs una colla d'amics em van fer suport i van fer una manifestació amb pancartes, amb vitralls solidaris a favor meu i tal. I a partir d'allí també van començar per què no fer un club? I ho van fundar. Estava l'Arcadi Alibés, de TV3, sí. El Josep Maria Conesa, que és l'organitzador de la cursa del barri de Sant Antoni, fa 30 anys més, i altres amics. Llavors, així va començar. I el club continua en vida actualment? Sí, però és que va haver un any que inclús van quedar campions d'Espanya absoluts de cross, per davant de l'Adidas, per Nike, per totes les grans marques i tots els grans clubs, Barça inclús. Un club més que competitiu de Domingo Catalán. Domingo, ara estem repassant la seva trajectòria. Què és del que se sent més orgullós de tots els seus anys com a corredor? Haver fet molts amics, molts. Casualment aquest dimecres passat van fer un acomiadament tant de la botiga com dels entrenos que s'organitzen cada dimecres a la meva botiga. I vam assistir entre pitos i flautes 200 persones o més. Ostres! Això era una meravella per mi perquè jo sé que sóc un matau, però tinc un poder de convocatòria molt maco. I això va arribar se'm posa la gallina de piel. Sí, que deia aquell, una gentada de la que va acomiadar Domingo Catalán dimecres passat. D'altra banda, Domingo, hi ha alguna cosa de la seva carrera de la qual es penedeixi, que li hauria agradat que no passés o que no hauria volgut fer ara mirat en perspectiva? Bueno, a mi l'únic que em sap greu és no haver, per exemple, haver fet la mínima olímpica en marató o en una cursa d'aquestes. Que en els 100 quilòmetres, encara que fos el campió del món, com que no és una distància olímpica, ni tens beques, ni està ben pagat, però en fi, això ja... Jo estic orgullós de lo que he fet i tornaria a fer-ho, igual. Quan va ser el moment que va estar més a prop d'arribar als Jocs Olímpics? L'any 83, que vaig fer la meva millor marca en marató, de 2 hores 17 minuts, però tenia 5 o 6 per davant a Espanya i un català o que corri pel Barça. Si no ets el primer no et porta una selecció madrilenya o espanyola. Així de clar. Si va un català a la selecció és perquè és molt bo i si no, no el porten. Això ja us ho dic jo perquè ho tinc molt comprovat, moltes vegades.
un expert en maratons al Domingo Catalán. Ja per acabar, Domingo, ens agradaria que ens respongués algunes preguntes sobre la marató, per si tenim algun oient interessat en córrer, un expert com vostè pugui donar-li consell. Per exemple, si jo ara em volgués posar a preparar-me per córrer una marató, que de moment no és la meva intenció, quins passos hauria de seguir a partir d'ara abans de poder córrer una marató? Com hauria d'entrenar-me prèviament? El que primer faria d'aquesta persona és, a partir d'una certa edat, encara que siguin 25 anys, fer-se un reconeixement metge, perquè no tingui algun problema que després et pugui empenedir, no? A partir d'allí, doncs, buscar consells, buscar un lloc d'entreno on hi hagi entrenadors, un club, o que si va a un grup d'amics que sempre hi ha algú que té molta experiència, i planificar una mica els entrenaments amb vistes a la cursa que vulguis fer, no? Llavors, d'acord amb la distància que vulguis fer, doncs preparar-la d'una manera o d'una altra, no? I un corredor, des de que decideix presentar-se a una marató i fins que la pot córrer, quant temps diria més o menys que li cal per preparar-se a fons? Si aquest atleta comença de zero, doncs ha de portar com a mínim 3 mesos, jo diria, per adequar la seva forma física a l'esforç que ha de fer extra, perquè si ets una persona sedentària, cuidadín, perquè és com si ara ens posem a fer una zanja aquí al carrer. Jo sí, perquè estic acostumat a cavalor, però tu potser demà estaries fet pols, no? Potser m'enganxaries. Doncs, clar, què passa? Doncs que no podem entrenar massa quan encara no tens el cos preparat. D'aquí que demani un d'aixòs metge, un certificat, i que parli amb entrenadors i que els facin les curses, o sigui, les sèries, canvis de ritme i tal, i la preparació d'acord amb la distància. Vols fer una marató? Un primer mes només simplement córrer per agafar fons, i el segon mes intercalar algun dia d'entrenament, uns canvis de ritme que se'n diuen sèries i tal, i en funció fer alguna cursa per habituar el cos a lluitar, diferents distàncies, no té per què fer molt llarga, sinó una cursa de 10 quilòmetres ja et dona referència. Si tu vols fer una marató, jo què sé, en 4 hores, doncs has de ser capaç de fer una hora amb 10.000 tranquil·lament, si no, no les faràs. Per tant, per córrer una marató, primer un reconeixement mèdic, després trobar un lloc d'entrenament o un grup i també consultar experts, planificar l'entrenament i entrenar, i en 3 mesos, si us hi poseu de veritat, podeu córrer una marató. Domingo, si algú vol córrer una marató, quin consell li donaria a vostè des de l'experiència de tants anys? Lo important és l'estratègia i saber-se dosificar, saber-se dominar els nervis en una sortida. Potser és molt fàcil córrer ràpid els primers 100 metres, 200, però si surts molt ràpid, aquests 200 metres serà una càrrega que el portaràs durant els quasi 42 quilòmetres que tiraràs més endavant, no? S'ha de sortir al ritme que un val, més o menys. Per això dic que és important que tu trobis un ritme en el qual et trobis còmode i que ho tinguis ben superat. El llindar del teu ritme està en l'entrenament que dia a dia puguis fer. I el punt crític que sempre es diu a partir del quilòmetre 30, 36, que és un punt bastant complicat de passar quan fas una marató, com es pot superar? Quina recomanació vostè donaria? Això li diuen normalment el mur. Això, el mur. De la marató, no? Pues aquest mur només existeix pel que l'ha pifiat en la sortida i que no ha tingut la sensatez, no ha tingut seny i ha sortit massa ràpid quan no tens necessitat de córrer molt ràpid al començament. Si tu portes el ritme adequat i està al teu llindar del ritme que has de portar, això és molt fàcil de que puguis arribar no tan sols a no tenir mur, sinó a córrer més ràpid a la segona part que a la primera.
Vull dir que el pas de la mitja marató, per exemple, doncs, que puguis córrer més ràpid la segona. Això és el que fan els cracs. Doncs ja per últim, Domingo, vostè creu que qualsevol persona pot córrer una marató si s'ho proposa? Jo diria que sí. Jo diria que sí perquè només és qüestió d'entrenament, en sèrio. I l'he comprovat en molts casos. Doncs amb aquest missatge tothom pot córrer una marató. Acomiadem a Domingo Catalán, a corredor expert, runner, i que fins fa poc regentava la botiga Deportes Atletes Domingo Catalán. Domingo, gràcies per ser aquí i molta sort aquesta nova temporada, nova etapa a la seva vida a l'Hort del poble. Ha estat un plaer i no creguis que t'ho tinc en compte, això de que m'hagi clavat una bona caravana per entrar a Barcelona aquesta tarda, Gràcies. A vosaltres. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.